La temporada començava amb un nou entrenador, nous companys, érem tots molt nous, no ens coneixíem molt bé. I la veritat és que vam començar bastant malament, puntuant molt poc, estàvem a la taula baixa i sense treure cap. L'equip, tot i així, es va fer fort, ens vam unir com una gran família i vam començar a mirar cap a dalt, cap al play-off, perquè vam fer partits molt bons i amb mèrit per estar allà dalt. Sí que és veritat que hem acabat els últims partits patint i no reconeixent l'ADN d'aquest club ni de l'equip que hem començat sent o vam aconseguir arribar a ser. I fins ahir que va ser un partit molt dur, molt difícil d'explicar, perquè és un sentiment o una mena de decepció que sento per mi, per l'equip, per com deixem a nosaltres, com ens deixem de malament, a nosaltres i al club sobretot, i la veritat és que noto molta decepció. La veritat és que no et sabria dir per què aquests tants alts i baixos. Ha sigut una temporada molt irregular, on s'ha de tenir molta autocrítica, sobretot individualment però també col·lectivament, perquè l'Espanyol B no es pot permetre estar on està i sempre jo crec que ha d'estar mínim per lluitar per play-off i per pujar de divisió. El compromís ha hagut des del primer dia i les coses s'han volgut fer bé des del primer dia. És veritat que les coses no han sortit com volíem i potser ha sigut això, que les coses no han sortit, però el tema d'ambició i de compromís sempre ha estat. Jo sento decepció, sento pena, sento moltes coses ara mateix al meu cap que no et podria dir, perquè em sento molt malament el fet de perdre d'aquesta manera. Jo crec que mai a la meva carrera que porto no havia perdut un partit així, i menys en categories inferiors. No sé, és decepció la paraula, jo crec. Em sentia superat per tots llocs, jo com tot l'equip, sense trobar una resposta del que estava passant, i no sé, la veritat, no tinc paraules per descriure el que va passar ahir. Sí, totalment, l'equip sap el que va passar ahir, tots estem molt tocats pel que va passar, però sobretot molt conscients de l'autocrítica que hem de fer, de les coses que hem de fer per millorar i que no torni a passar, i sobretot perquè no torni a passar el que va passar ahir, que ens deixa en molt mal lloc.